Aquests mapes van dirigits als turistes que vulguin practicar senderisme, marxa nòrdica o cicloturisme i així conèixer la verdadera Formentera. A través de les 12 rutes verdes també senyalitzen llocs d'interès com aquest d'albirament d'aus. Però aquest mapa no només senyala els circuits verds que hi ha per terra, sinó també els del mar, com són les 6 rutes de caiac. Una d'elles comença aquí a la Sabina i acaba a Punta Pedrera. A més, a través d'aquestes rutes també poden conèixer els llocs d'interès arqueològic o monuments de l'illa, una iniciativa de la que també es poden aprofitar els residents. Me parece bien porque falta un poco de señalización, ¿no? Y no tenemos a nadie en esos caminos que te digan demasiado. Està molt bé que els turistes quan vinguin vulguin anar a cada segona i saber per on va, però també està molt bé que com vagin del barco i vagin pel carrer de darrere, no se trobin brutó i no se trobin coses que estan mal fetes. Durant aquest estiu es repartiran 40.000 mapes entre els visitants i residents més actius.